Somrient i relaxat, el ministre d'Economia arribava aquest migdia a S'Agaró amb més d'un missatge conciliador a la butxaca per començar l'objectiu de dèficit per aquest any. Encara que no s'ha mullat, Luis de Guindos no tanca la porta a revisar el sostre de dèficit si les dades de l'any passat van per bon camí, com ell mateix assegura. A futuro ya veremos a ver cómo se determina en última instancia lo que es el déficit público en función de la negociación que tenemos en Bruselas y lo que nos comente Bruselas, ¿no? Pero vuelvo a repetir, siempre, en todo momento, la Administración Central ha hecho un reparto equitativo y considera que es justo en función de los esfuerzos que están realizando todas las administraciones públicas. De Guindos també ha estès la mà al diàleg i ha establit ponts amb el govern davant d'una representació d'empresaris i directius catalans i posava com a exemple de solidaritat entre administracions el rescat autonòmic, perquè assegura que gràcies al fons de liquiditat les comunitats que s'hi han acollit s'han estalviat 2.000 milions d'euros en interessos, la meitat dels quals a Catalunya. En el caso de Cataluña es aproximadamente un 50% de eso, es decir, hubiera pagado un 50% de esa cantidad, es decir, algo de más de 1.000 millones de euros adicionales. Eso lo que pone de manifiesto es que cuando efectivamente hacemos las cosas conjuntamente, lo hacemos con diálogo, lo hacemos con perspectiva, lo hacemos con inteligencia, todos salimos ganando. Ara el seu ministeri també té entre mans la venda de Catalunya Banc. De Guindos assegura que és una entitat més solvent i sanejada que fa uns mesos i que el govern intentarà recuperar el màxim de diner públic que hi ha invertit. En tot cas, si les ofertes no són prou atractives, descarta completament vendre-la per parts. A diferència d'anteriors edicions, el to general entre els empresaris que han assistit a aquestes jornades de S'Agaró era moderadament més optimista pel que fa a la recuperació econòmica i el ministre de Guindos els ha vingut a repetir que a partir de la tardor l'economia millorarà. Jordina Moles, TV3, S'Agaró.